Tu no has estat mai a Calcuta? No, jo tampoc, però hauria estat molt agradable d'haver estat a Calcuta una vegada. Aquell dia, haver recorregut els seus carrers, haver jagut amb l'esposa d'aquell militar anglès sempre tan desficiosa i recordar-ho ara tot. Per exemple, aquest vespre inútil de diumenge, així, com som ara, on som ara, exactament damunt aquest mateix llit desfet, l'un al costat de l'altre, nos, com ara, després d'haver fet l'amor i d'haver-lo tornat a fer i recordar Calcuta i dir: tu no has estat mai a Calcuta? Oh, sí, el recordes, sí. I podríem parlar tots dos de Calcuta, i no com ara, que no podem parlar de Calcuta. Jo no he estat mai a Calcuta. Com podrem parlar, doncs, de Calcuta? Què podrem fer? Realment, no has estat mai a Calcuta. Almenys tindràs l'enyor de Calcuta, com jo, ara, mentre davalla molt perezosament el cap al tard i som nus, tu i jo, escampats damunt el llit, tu del costat dret, donant-me l'esquena, la infame rodonor del teu cul, i jo boca amunt, mirant el cel, mirant Calcuta, fumant molt lentament, mentre Calcuta es desenvolupa com un fum. I no de Calcuta, però evoca Calcuta. Car jo he estat a Calcuta una vegada, i fou allí on el vaig trobar. O potser no vas ser tu. Tu no has estat mai a Calcuta? M'agradaria avui parlar amb alguna persona que hagués estat a Calcuta, com Enric i jo, que mai no hem estat a Calcuta.